canviem la ubicació de la cursa, però el que no volem canviar ha sigut la identitat de la cursa. Llavors intentarem fer, com sempre, una cursa familiar i oberta a tothom. A partir de les 10 del matí volem que sigui una diada oberta tant a nens com corredors com acompanyants. Llavors, a partir de les 10 del matí, com he dit, es podran recollir dorsals. Tenim visites a la cooperativa dels iogurts, tenim visites guiades a Santa Pau, tindrem una miqueta de fira de cases esportives per provar material i veure les últimes novetats que hi ha amb el running. I després ja a les 4 farem la primera sortida, que serà la sortida de caminadors. El recorregut de caminadors serà de 14 quilòmetres, que és la distància més assequible que trobem i més popular, perquè hi ha moltes famílies que la fan sencera aquesta cursa. Després de 4 a 5 farem totes les curses infantils que se faran aquí al poliesportiu de Santa Pau, i a partir de les 5 ja farem la cursa de 14 quilòmetres corrent. La cursa de 14 quilòmetres l'hem tingut que retallar una miqueta el que és la Fageda, perquè també venim a un punt de Santa Pau que agafa, és el punt menys llunyant que tenim de la Fageda. I clar, no passar per la Fageda també és fotut. Després la cursa de 18 quilòmetres, que sortirà a un quart de 6, i la cursa de 18 quilòmetres ja serà una miqueta més selectiva, ja pujant al volcà Puig de la Costa, pujarem al volcà de Santa Margarida, baixarem per Pedragudes i ja més dura. Després, al final de tota la festa, pues, tindrem la botifarra, tindrem inflables, tirolines i el que hem tingut cada any. És una cursa que tracten superbé tots els corredors, tant el que arriba primer com l'últim. Vull dir, a nivell d'obsequis, a nivell d'organització, que està superben organitzat, i el fet que també doncs, que es cuidi la família, perquè és un aspecte molt important que els nens que acompanyen normalment els pares tinguin un espai per ells, unes curses per ells, i això fa que vinguis amb més ganes a córrer. Si també les criatures que tens doncs, poden passar una bona estona, en gaudeix tothom. Els dorsals es donaran a les 10 del matí des d'aquí a les instal·lacions. Al llarg de tot el matí doncs, hi haurà diferents programacions. Hem preparat un mapa que entregarem a cada corredor doncs, quan vingui a recollir el dorsal, un mapa explicatiu on hi haurà destacats doncs, els punts màxims d'interès, com poden ser el nucli antic de Santa Pau amb les visites guiades, on poden ser on hi haurà ubicada la Fira del Corredor, els inflables, les zones d'aparcaments, un mapa que pensem que pot ser d'ajuda, també ho penjarem a la pàgina web, com el tinguem ja acabat del tot, i el donarem al matí perquè bueno, així la gent tingui més facilitat per saber una mica, ja que hi ha aquests canvis d'ubicació i la gent potser aquests darrers anys ja ho tenia molt interioritzat i tenia molt clar el càmping La Fageda, doncs, com estava organitzat, doncs, bueno, aquest any pensem que això pot ser d'ajuda. Es vol centralitzar tot aquí, en aquesta zona. Aquí, just on estem ara, és on hi haurà les curses infantils. Val? Aprofitarem aquest espai d'aquí, del camp de futbol, més la part del darrere, on hi haurà les diferents curses infantils. Les sortides es donaran des de l'entrada. Pensem que és un lloc bueno, agradable, un lloc bonic, no?, perquè pugui doncs, tant fer-se la sortida com l'arribada. La zona de corredors també quedarà ubicada a la part de fora, des del matí a primera hora fins a la tarda. Hi haurà visites guiades al nucli antic, hi haurà les visites a la cooperativa La Fageda i tot un seguit d'activitats, com dèiem abans, sense prendre l'esperit aquest de cursa familiar, on tant s'hi tropiguen bé la gent que ve a competir o córrer a caminar, com els nens doncs, que puguin tindre el seu espai, com els acompanyants que només vinguin a passar el dia per aquí, que no tinguin ni ganes de competir, però que sí que, que tinguin ganes de venir a passar un dia doncs, bueno, festiu, alegre, i compartir amb la família doncs, un dissabte diferent. No? Busquem això, d'interès a nosaltres. Sempre hem apostat, doncs, havíem col·laborat sempre amb la cursa La Fageda, sempre havíem estat al costat, perquè pensem
que és un tipus d'activitat doncs, que s'han de potenciar, l'educació de l'esport en família i poder donar a conèixer el nostre entorn d'una manera doncs, lúdica, festiva, sana, doncs pensem que és el màxim que podem fer. I quan en José ens va oferir la possibilitat a l'Ajuntament i al club d'organitzar doncs, aquesta cursa a Santa Pau, doncs, bueno, nosaltres ho vam veure doncs, amb molt bons ulls, ens hi vam volcar i esperem doncs, que un any més doncs, compleixi les expectatives d'aquestes 7 darreres edicions i estar a l'alçada, que penso que amb tot l'equip, doncs, una vegada més, bueno, ho aconseguirem doncs, bueno, organitzar una bona cursa, que la gent s'emporti una bona idea de lo que és la cursa, del Parc Natural, de Santa Pau, que en definitiva és el que busquem, eh? Que la gent doncs, bueno, tingui ganes de tornar una propera edició i encara doncs, si som més, millor.